Té la paraula en Gabriel Pinos. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Havies comentat que aquest petit speech que fem durés 10 minuts, no crec que trigui gaire. Val començar que, a banda d'aquesta presentació que has fet de nosaltres, jo sí que sóc una mica rara a avis, perquè no només represento el Museu del Modernisme Català, sinó que també sóc galerista i també sóc antiquari. És a dir, que ja tinc tres punts de vista diferents o diversos envers a diferents qüestions. Bé, en aquest petit programa hi ha un seguit de qüestions en el que volem parlar o debatre, i comencem per les galeries. Ens pregunten si les galeries són espais obsolets. Jo crec que mai han sigut ni seran espais obsolets. Això ve en referència, com després veurem, que es parla de les noves tecnologies. Sí que són un complement, sí que reforcen el fet de que una obra d'art o un programa cultural es pugui divulgar, però la galeria o com a espai físic sempre és molt important. Pensem que, a banda de la part cultural, les galeries no deixen de ser empreses, i les empreses sempre necessiten un lloc físic al qual tot el públic es pugui adreçar i pugui veure, admirar i informar-se sobre les obres d'art. Pensem que el que avui és el MNAC, la col·lecció original del MNAC va començar a finals del segle XIX, i aquestes aportacions que avui en dia podem gaudir del MNAC van començar d'aportacions de col·leccionistes particulars. No ben bé totes, evidentment, però sí d'una bona part. Aquests col·leccionistes els havien adquirit a les poques galeries d'art. En aquell temps va començar la Sala Parés. I, per tant, veiem que històricament les galeries d'art sempre han sigut un punt de referència en l'àmbit cultural. Bé, com segur que després debatirem algunes coses, passo al següent punt, que parla de la solució per la internacionalització de les galeries. Jo crec que sí. Avui en dia, com deia abans, les galeries... Perdó, gràcies per la presentació. Les galeries no només són empreses, no només són espais culturals, sinó també són empreses. Veiem que el mercat intern espanyol és gairebé nul i el que funciona són les exportacions. Per tant, per lògica, veiem que sí que és una part essencial que les galeries surtin a fora, donin a conèixer el nostre producte i venguin a clients estrangers. Per tant, la internacionalització crec que és molt evident. Tot i que jo com a galerista mai he sortit de fora. Sí que hem participat a totes i cadascuna de les edicions de les Fires d'Antiquaris de Madrid i Barcelona des del seu començament, però mai ens ha calgut anar fora. Potser ara sí que convindria tornar-s'ho a pensar per fer això, no? Perquè el mercat intern no existeix. Una qüestió molt evident, o que a mi em va crear molt l'atenció, és que als Estats Units el president Obama va dir que s'havia de mantenir el poder adquisitiu de la classe mitjana, que és la que avui en dia ho fa moure tot. Pensem que sí que hi ha molts rics, que en aquests moments s'estan creant moltes fortunes, i que aquesta disparitat de poder adquisitiu existeix, i cada vegada més, però el que passa tant als Estats Units com aquí a Europa és la classe mitjana la que ens ha d'ajudar, o nosaltres ens hem de dirigir a aquests consumidors finals que són els clients potencials de les nostres col·leccions o de les nostres exposicions. Bé, com podem reactivar el mercat intern? El que deia abans, o el que acabo de dir, millor dit, és preservar aquest poder adquisitiu de la classe mitjana. En aquest sentit, nosaltres som poc responsables d'aquest fet. Els toca a les administracions públiques que ens ajudin d'alguna manera. El que no ens estan ajudant és amb aquesta pujada de l'IVA cultural, en la que Espanya és capdavantera. Som els números 1 en IVA cultural, i això ens fa ser menys competitius conforme als nostres competidors europeus.
ya no parlem doncs, de la resta del món, no? Ara que estem tenim un mercat globalitzat. Com ho podem fer? Les administracions, evidentment, doncs, o fan una rebaixa d'aquest tipus de gravamen cultural o donen incentius fiscals a les empreses que ens hi dediquem. La qüestió és que si no fem moure aquest mercat, al final es va ensorrant. I això va directament influït amb les fires. Sí que hi ha fires d'art contemporani especialitzades, com podrien ser, suposo que aquests dies sí que hi haurà representants del Loop o el Swap, o fins i tot Arts Libris que es fan en aquesta casa, però com deia, són fires especialitzades. Des d'Art Expo, que ja no recordo quin any va ser l'última edició, em sembla que va ser als anys 90, no s'ha fet cap fira generalista d'art contemporani a Barcelona. Arco ens va guanyar la partida i nosaltres ens vam quedar adormits. Jo crec que és necessària aquesta fira generalista d'art contemporani. Recordo que quan estava a la Junta del Gremi de Galeries, les administracions ens deien que, primer de tot, a les diverses associacions de galeries d'art havíem d'estar unides. Bé, ja s'ha fet amb la tardor de l'art, amb la nit del galerisme, s'estan fent, crec jo, diverses actuacions conjuntes. Això és un molt bon senyal, hem de fer pinya, però ens fa falta una fira. No només per saltar de les galeries, a la qual jo també m'hi trobo, sinó com pels col·leccionistes i pels nous consumidors d'aquests productes culturals. Precisament ara, en aquesta finals de l'hivern o començaments de la primavera, s'havia de celebrar la 37a edició de la Fira d'Antiquaris i es va anul·lar per falta de quòrum. De fet, només ens vam apuntar 15 antiquaris en tot l'estat espanyol. 15. S'ha intentat prorrogar l'edició al mes d'octubre o a la tardor, per dates encara per determinar, però pensem que és 37a edició i que segurament no es farà. Bé, com aquest és una taula de col·loqui, a mi sí que se m'havia ocorregut aprofitar aquesta fira, que de fet no he parlat amb cap representant del gremi de galeries, no com del gremi d'antiquaris, podria ser aprofitar aquesta fira que encara existeix per fer pinya i poder fer una fira d'art generalista que fos antiguitats i art contemporani. Ho dic com a referència a Feriarte, a Madrid, que ara avui en dia és, perdoneu, és la fira de referència del sector, i juntament amb Marco. A Feriarte es fa fira d'antiguitats i d'avantguardes històriques fins a uns anys determinats. Bé, si a Feriarte es fa, perquè evidentment doncs, veiem que és aquest denominador comú al que anem, és a dir, no només als clients els agrada només les antiguitats o peces de més de 100 anys, sinó també els agrada l'art contemporani, per què no fer una fira conjunta? Jo crec que potser és la solució ràpida en aquests moments, perquè ja estem al juny i Feriarte, bueno, o aquesta propera edició d'Antiquaris s'hauria de fer a la tardor, és a dir, que ens haurien de posar molt les piles, però sí que és ho trobo una solució al fet de reincentivar tot aquest llegat cultural que tenim i que l'estem deixant de perdre. Com us comentava, no he parlat amb ningú, però vaja, és una solució que a mi m'agrada pel fet d'anar encaixant, d'anar unint esforços. Bé, no sé com anirem de temps. Anem bé. Després de la fira, les noves tecnologies. Abans sí que ho he comentat, internet sí que és un gran aparador. Avui en dia, doncs, qui no té un smartphone sí que té un ordinador amb connexió a internet, i la primera cosa que fem quan busquem o cerquem qualsevol cosa és mirar-ho per internet i tenir una informació bàsica, i a partir d'aquí doncs, ja doncs, ens apropem a l'empresa, a la botiga, a la galeria, al lloc que sigui, no? Però tenim un hàndicap, que els nostres productes són productes únics. Pensem que la resta d'empreses, estic generalitzant, tenen productes homogenis. Uns texans, un ordinador, ampolles d'aigua, tots són iguals. Els nostres, excepte l'obra gràfica, però tampoc es podria com a única, són productes únics, amb la qual cosa sí que ens facilita molt
el fet que donar a conèixer el que tenim, però el consumidor final, el col·leccionista, vol veure l'obra, la vol viure. I això, fins ara, internet no ha satisfet aquesta necessitat. Potser d'aquí uns anys sí que ho podrem, no? Però fins ara no. Amb la qual cosa, les nostres tecnologies, evidentment, doncs, són essencials. Pensem, per exemple, aquestes noves creacions artístiques utilitzen, evidentment, les noves tecnologies, però les galeries necessiten, primer, donar-se a conèixer i també han de ser el filtre entre el col·leccionista i l'artista. Un artista sense un marxant, sense un galerista, jo crec que difícilment, excepte algunes bones excepcions, podrà triomfar. Ha de donar a conèixer la seva obra artística. I el galerista és qui millor la pot defensar. Com establir aquests vincles? Bé, en aquest cas sí que no us puc ajudar gaire perquè la majoria dels artistes amb els que treballo doncs, van morir fa com a mínim 50 anys. Tots són, van viure entre finals del 19 i començants del 20, o en cas, algun concret, en cas concret de les vanguardes històriques, però vaja, el fet de, jo ho tinc claríssim, aquest vincle entre artista i galerista ha d'anar sempre unit. I vaja, els col·leccionistes suposo que donar el seu parer, però vaja, jo entenc que és el filtre bàsic. Internet, com deia, un artista sí que els pot donar a conèixer a través de la seva pàgina web, però entenc que doncs, per vendre el seu producte o si es vol mantenir, doncs, una galeria ha de ser essencial en aquest aspecte. Bé, em passo a algun punt més cap endavant. Com a país tenim una marca? Com a país no, però Barcelona sí que és una bona marca. És marca de disseny, de bons negocis, de clima, i això s'ha de potenciar. No només ho han de fer les diverses associacions de galeries, ja ho han fet, es va proposar no gaire, ara no recordo quin esdeveniment era, però era a Tarragona i volien utilitzar la marca Barcelona doncs per donar a conèixer-se al món. Per què no utilitzar aquesta marca? Evidentment doncs estem parlant de Catalunya, però el centre de referència doncs sempre ha sigut la ciutat comtal, i en aquest cas doncs, la marca Barcelona ja funciona per si sola. Hi ha prou vies de continuïtat sense les ajudes públiques? Bé, jo aquí suposo que estaré en contraposició amb altres parers. Jo crec que les subvencions no són... No hi crec que les subvencions. Com deia abans, una empresa ha de funcionar per si sola. I al tenir una subvenció doncs, potser fa ser més... No voldria dir aquesta paraula, però més agatula entre cometes, és a dir, potser no t'hi esforces tant, encara que entenc que hi ha vegades que sí que és, hi ha una manca de necessitat de les administracions públiques. Subvencions no, però ajuts fiscals sí. És a dir, amb una subvenció hi crec, quan i tots hi som beneficiats, però que es benefici una sola empresa o una sola persona física, doncs no hi estic d'acord. Ara, si hi ha beneficis fiscals per sortir a l'exterior, per vendre art contemporani, el que parlava abans, aquest nivell cultural amb el que som capdavanters i no podem competir amb altres galeries europees, en això sí que hi crec. Hi ha milers de fórmules fiscals, evidentment doncs, a mi no em toca, o no estic especialitzat en aquest tema, però el que sí que hi crec és que les administracions poden buscar altres fórmules que no sigui només aquesta pujada d'IVA o d'impostos, en la qual cosa tornem enrere, escanyem la classe mitjana, i això què comporta? Doncs que els nostres productes, dic en general, doncs, siguin més difícils de vendre. I bé, fins aquí la meva opinió. Suposo que ara parlem d'altres qüestions o de les mateixes des d'un altre punt de vista. Bé, gràcies, Gabriel.